Les farem passar primerament, després faran la seva exposició a l'Escola de les Mèlies, després, posteriorment, Cinta, no sé si voldria sortir i parlar de l'exposició que ens heu, o alguna component de la llar d'infants, si esteu i voleu explicar l'exposició que ens heu portat. I per últim, l'Escola Sol i Vent, que farà un mix. Ens explicarà l'exposició que teniu aquí i després volen fer una mica d'exposició oral. Així que, si voleu, ja podem començar. Qui farà la presentació de l'Institut, sisplau? Pues ja podeu venir, si voleu. Un moment que us demanaré si hi ha micros. Parleu cadascú o us aneu passant el micro, què preferiu? Sí? Pues us deixo el micro i ja podeu començar. Bueno, hola a tots i totes. Primer de tot, em dic Joan Puig i vinc de l'Institut de Vilafant i m'agradaria donar-vos les gràcies per estar aquí, escoltar-nos i tot. I també m'agradaria donar les gràcies a la senyora alcaldessa, l'Ajuntament i també a les diferents escoles que han pogut fer això possible. Ara sí, abans de començar a parlar sobre els tres diferents àmbits del que consta el projecte Instants, m'agradaria començar a parlar m'agradaria posar-vos al dia. El projecte Instants és un projecte que es fa a l'Institut de Vilafant. És un projecte dedicat als alumnes d'altes capacitats o bé al rendiment i també aquest projecte, la seva funció principal és donar una nova millora d'aprenentatge en aquests alumnes a través de reptes i mètodes nous, més enriquidors i a la vegada millors. Bueno, ara sí, el projecte Instants fa un any que es fa i durant aquest curs podem dir que ja s'ha consolidat molt bé en l'institut i a la vegada també trobem que és una gran oportunitat de millora. El projecte Instants consta de tres diferents àmbits, tres projectes diferents i trobem el projecte Reptes Matemàtics, el projecte Revista Instants i finalment trobem el projecte Ràdio. El projecte Instants, aquests diferents projectes s'elaboren en un grup de només de 10 alumnes de tots els cursos de l'ESO i també s'hi dediquen 2 hores setmanals seguides. Ara passaré el torn de paraula a cada representant de cada àmbit. Hola, em dic Alexandra Rodríguez i sóc de l'Institut de Vilafant. Ara us explicaré de què tracta l'àmbit de reptes matemàtics i el projecte en el qual hem estat treballant fins a moments d'ara. A principis de curs ens trobàvem amb la intriga de què anàvem a fer, ja que ben bé no sabíem el que ens esperava. El primer dia que ens vam trobar vam elaborar una pluja d'idees de la qual va sortir com a resultat el projecte en el qual hem estat treballant fins ara, elaborar un institut sostenible. En primer terme vam començar a buscar informació i aconseguir elaborar la primera part d'aquest projecte, la part teòrica. En aquesta part ens vam centrar principalment en triar les millors opcions perquè la nostra maqueta pogués ser el més sostenible possible dintre de les nostres possibilitats. Així que ens vam dividir en petits grups i cada grup es va dedicar a un aspecte diferent de la maqueta. Instal·lacions, estructura de la maqueta i energia. Ja amb la part teòrica elaborada, vam començar amb la part pràctica. El primer pas va ser dissenyar un plànol sobre el nostre institut i a partir d'aquí començar a distribuir les seves instal·lacions. Vam obtenir tots els materials de la llista que vam fer i un cop teníem totes les eines necessàries ens vam posar mans a l'obra. Vam començar a crear la maqueta amb ajuda de plànols i fustes i després d'una setmana ja teníem la major part de la maqueta feta. Ja amb això avançat, vam començar a pintar i a fer l'instal·lació elèctrica. Després de tot això, m'agradaria parlar-vos dels valors que hem adquirit gràcies a aquest projecte, tant individuals i com a grup. Nosaltres, durant el transcurs del temps, ens hem anat trobant amb diversos contratemps, cosa
que els hem utilitzat com a mètode d'aprenentatge i cooperant tots junts els hem sabut resoldre. També, a part dels contratemps, hem gaudit molt dels reptes que ens han anat sorgint, cosa que el títol del projecte ja ens ho afirmava. Per últim, com a opinió personal, penso que és una molt bona experiència treballar d'aquesta manera i de veritat que m'ha agradat molt. M'encantaria que l'any vinent es pogués tornar a repetir. Ara sí, us passo amb el meu company. Hola, em dic Lluc Pujolà Sorià i vinc de l'Institut de Vilafant i avui us presentaré el projecte de la revista Instants. Des de fa 2 anys es fa aquest projecte, concretament l'alumnat que hem participat en aquest projecte hem elaborat 5 números i ara d'aquí poc sortirà el 6è. Ara us explicaré una mica els continguts que té aquesta revista. Primer hi ha una portada, seguidament un índex i la presentació dels editors, que és una imatge i amb una breu descripció de cada persona que participa a la revista. Després, notícies d'actualitat del centre i esdeveniments. També reportatges sobre temàtiques que volem parlar, sobre la sequera, dependència tecnològica, l'ús de xarxes i les noves tecnologies. Notícies internacionals com els Jocs Olímpics, Premis Nobel, Eclipsi, actualitat musical i audiovisual, premis relacionats amb la música com els Goya i els Grammy i també programes de televisió. Al final de tot hi ha les recomanacions de llibres, cançons, sèries i pel·lícules i també jocs i un horòscop. Depenent de l'època de l'any, hem fet un especial d'alguns dels esdeveniments típics. El primer trimestre, l'especial Nadal. El segon, el Carnestoltes. I el tercer, Sant Jordi. A més, a la revista Veïns ens demanen un reportatge cada trimestre i els enviem un i el publiquen. Ara us explicaré com funciona la revista. És una revista trimestral, això vol dir que es treuen 3 números per trimestre. Aquest any som 5 alumnes de segon i un alumne de quart d'ESO. Inicialment hi ha una fase de pluja d'idees on tothom dona la seva opinió i després ens repartim les tasques. De vegades es fan articles individuals o en parelles. A la portada tothom dona la seva opinió i es fan diverses versions. Les tasques a realitzar són recerca d'informació i imatges, redacció de textos, edició i disseny del format i finalment la correcció ortogràfica. Ara us faré una petita conclusió que hem extret als participants de revista. Participant al projecte de revista hem après i millorat en diferents aspectes, com a redactar, a aprendre a editar millor les fotos, a aprendre com funciona una revista, hem après també a ser més crítics amb la informació que trobem per internet i, per últim, sobretot, hem millorat la cohesió amb equip. Tots els components de revista estem d'acord que és un projecte que ens agrada molt, perquè durant unes hores estem en un grup reduït, molt dinàmic i aconseguim tirar la feina endavant. Moltes gràcies i ara passo el torn al meu company. Per acabar, parlarem sobre el projecte ràdio, que és un projecte que han elaborat uns alumnes que han creat diversos podcasts on han dedicat un total de 4 hores per cada podcast. Ara us explicaré tot el procés des de que comencen a crear aquests podcasts fins a que l'envien a Ràdio Vilafant. El primer dia el que es fa és triar el tema i el subtema del podcast. Dins d'aquests temes han de tenir en compte l'opinió de l'oient i els seus gustos i també a qui es dirigeixen. També dins d'aquests temes poden arribar a ser molt variats. Podem trobar fins a la vida d'un estudiant fins a teories conspiratòries. Ja amb tot el tema triat, el que es fa és buscar informació i organitzar-se. Per organitzar-se degudament, el que es fa és dividir-se per càrrecs. Trobem els locutors, els editors i els convidats, que encara que no sembli un nom de càrrec, són els encarregats dels temes i les notícies. El primer dia ja ha passat i durant el segon dia, on dediquen 2 hores per fer el podcast, el que es fa és es repassa la informació que prèviament ja havien fet i ja amb la informació repassada el que es fa és es passa a gravar.
A l'hora de gravar el que intenten és ser més, el més pròxims possible a l'oient i ja amb la gravació feta entren en joc els editors. Els editors poden arribar a afegir música o efectes de soroll per tal de que sigui més entretingut. Amb el resultat final ja elaborat, el que fan és enviar-lo a Ràdio Vilafant, on des d'allà l'ensenyen a tot el públic. Ja amb això fet, doncs, els alumnes també ens han explicat que s'ho han passat molt bé, que han après molt i a la vegada també que comparteixen la mateixa inspiració i passió per aquest projecte. Ja amb tot això dit, m'agradaria donar-vos les gràcies per la vostra atenció i ara si teniu algun dubte, doncs sou lliures de preguntar. Algú té algun dubte o...? La revista també és a part de fer-la en paper, la feu per... També està publicada a la pàgina web de l'Institut. I l'heu fet tot a vosaltres? Sí. En quin programa m'agradeu? Amb el Canva. No, també hi ha de tercer i quart. Moltes gràcies, ens agrada moltíssim. Les Mèlies presentaran el projecte, la Irene i en Toni, professors de les Mèlies. Us passo... Molt bé, gràcies. Tenim per passar les dispositives? En primer lloc, de part de l'Escola de les Mèlies, volíem donar les gràcies a l'Ajuntament per fer possible doncs, un dia com avui, que serveix per enfortir tot aquest teixit educatiu que tenim, i també donar enhorabona a aquests alumnes de l'Institut que han fet aquesta presentació tan i tan ben feta, amb una feina excepcional, segur que també els professors hi tenen no, molt a dir, a les companyes també del Sol i Vent, que també han preparat unes exposicions molt xules, i a la Llar d'Infants. I amb tot això doncs, començarem nosaltres explicant una mica el que fem aquest any a l'escola en relació a les situacions d'aprenentatge. És un tema una mica diferent al que estàvem fent al principi d'aquesta conferència sobre el dol, que la Cristina ens ha començat explicant també de forma excepcional. Les situacions d'aprenentatge és una forma que tenim organitzativa en aquests moments, no? Que per part del Departament d'Educació està a l'ordre del dia, i nosaltres aquest any hem començat implementant de la millor manera que hem pogut. Jo faré res, un petit preludi explicant de què va això de les situacions d'aprenentatge, i llavors passaré la paraula a l'Irene, que és tutora de quart de primària, i us explicarà en primera persona el que ha estat fent aquest any. Gràcies. Bé, ha sigut molt ràpid, ben bé perquè tots entenguem una mica què són això de les situacions d'aprenentatge. Bàsicament, segons el Departament d'Educació, les situacions d'aprenentatge són experiències que el que proposen és partir d'un context que sigui del dia a dia de l'alumnat, que sigui el màxim contextualitzat possible i que pugui oferir una sèrie de reptes que s'hagin de resoldre al llarg de tot aquest procés d'ensenyament-aprenentatge. Llavors, intentem que siguin escenaris que l'alumnat es pugui trobar en qualsevol moment de la seva vida perquè siguin, com comentava, el màxim contextualitzats possibles. Llavors, relacionat amb el tema del dol, precisament podrien sortir
situacions d'aprenentatge relacionades amb algun succés, algun esdeveniment que passi relacionat amb el dol, i fins i tot comentàvem amb la Cristina en aquest intermig que teníem que també poden sorgir situacions d'aprenentatge en prevenció del dol, per prevenir de possibles accions, de possibles moments tràgics que puguin passar. Llavors, el que plantegen és això, és un context concret, poden ser de realitats actuals, passades o futures, i per tant intentem donar resposta, intentem comprendre en un sentit ampli diferents actuacions que poden anar passant. Nosaltres, des de l'escola, aquest any les hem implementat amb dues franges horàries, per tant, tots els alumnes, des de primer de primària fins a sisè, i l'any vinent ja comptarem també amb estones a infantil, per tant, seran prop de 400 alumnes, es veuran immersos en aquest tipus de formes pedagògiques d'organitzar-nos. Treballem aquest any a primària el medi, la llengua i les matemàtiques en diferents estones, i de tant en tant també hi ha altres àrees que es veuen involucrades en aquest procés també d'avaluació. I llavors, voldria comentar una mica, perquè a vegades això ens pot fer pensar directament en els projectes, que ja és una forma que teníem d'organitzar-nos ja des de fa un temps. Els projectes bàsicament són una metodologia que també poden estar dins de les situacions d'aprenentatge, però les situacions d'aprenentatge en si en poden tenir diverses de metodologies. És a dir, no hem de per què directament treballar en projectes, sinó que n'hi ha altres maneres, altres formes pedagògiques que també poden estar dintre d'aquestes situacions d'aprenentatge. Què ens hem trobat nosaltres aquest any? Doncs que pels alumnes ha estat una cosa molt motivacional, ha estat una manera d'organitzar-nos molt motivacional, i hem vist que per part dels mestres ha estat molt ben acollit, també els ha agradat molt, i pensem doncs, que estem contents, pensem que hi ha un bon resultat a darrere, hi ha moltes hores d'implicació, i ara veureu una experiència que hem tingut nosaltres aquest any, que és aquesta, és crear, viure i entendre la poesia, s'ha fet a quart de primària i ara l'Irene us ho explicarà. Si després tenim qualsevol dubte, doncs en podem parlar. Merci. Hola, bon dia, jo sóc l'Irene, sóc tutora de quart de primària i juntament amb el meu paral·lel hem fet aquesta situació d'aprenentatge sobre la poesia. Llavors nosaltres vam arribar un dia a l'aula i els vam dir que des dels serveis educatius teníem l'encàrrec de fer un poema. Nosaltres aquí el que volíem treballar era la poesia escrita i la poesia visual. La poesia escrita, tot el llenguatge poètic, tant analitzar-lo com crear-la, i la poesia visual fer una mena de representació, composició, que ara a continuació veureu. Llavors nosaltres vam centrar els objectius a llengua, tant catalana com castellana, i educació artística, que eren les àrees que comentava en Toni, que a vegades en podíem afegir més d'una. Llavors nosaltres pel que fa tant a llengua catalana com castellana volíem que analitzessin poemes, que ara us direm que al final no van ser poemes, ja sabreu el motiu, i que veiessin tot aquest llenguatge poètic, sobretot la rima, vam treballar figures retòriques i el significat. I per la banda de la poesia visual, fer aquesta composició artística amb un missatge a transmetre. Llavors vam començar, que és el que us dèiem, que volíem saber el que ells sabien o no de poesia. Llavors havíem de saber els seus coneixements previs. Els hi vam visionar diverses imatges i ells van poder parlar sobre aquestes. El nostre objectiu era que veiessin que la poesia era un art i és una manera de transmetre una cosa d'una manera bonica, perquè ens entenguem, no els poemes que nosaltres estem acostumats i els que poder treballar amb quan eren més petits, sinó que era una visió més àmplia. I aquí veureu les imatges que els vam ensenyar els primers dies. Llavors, clar, curiosament, com a poesia, jo em centraria al mig, no? Jo diria, doncs, és això, és un poema. Llavors ells, aquest tema no va ser el que més els va motivar, sinó que quan van veure un micròfon i notes musicals, allò va ser el que més els va interessar. Llavors, amb el paral·lel, vam decidir no podem fer poesia a partir de poesia, sinó que la farem a partir de cançons, que també és poesia. I aquí sí que aquelles paraules que al principi eren oh, poesia, quin avorriment, què farem, doncs estaven esperant que arribés el dimarts i el dimecres a situacions d'aprenentatge per aprendre, per escoltar cançons i per evolucionar més i entendre més sobre aquest tema. Llavors aquí, com us diem, vam canviar l'anàlisi aquest de poesia per al que ells realment els motivava, que eren les cançons. Vam treballar la rima sonant i consonant.
els alumnes, els mestres, que ja no ens en recordàvem, i les famílies, que també hi ha alguna família per aquí que també ens deia, ostres, això no ho dominem gens. I llavors, com a figura retòrica, es vam triar la comparació, que tercer, ja l'havien trellat una mica amb les definicions d'objectes, i llavors la personificació i la metàfora, i llavors també les cançons, aquest significat que és el que ens vol transmetre una cançó, que a vegades no té res a veure, o sigui, hem d'intentar aquest el cantant o el compositor que ens vol fer arribar amb la seva música. Llavors aquí veieu aquestes activitats que vam fer nosaltres perquè els nens anessin i nenes anessin entenguent una mica què treballaríem. Val? La primera, no, perdoneu, que és que ja ho teníem enquadernat, vam haver de fer la foto que van haver de portar de casa i per això la qualitat és una mica dubtosa. Llavors a la primera marcaven la rima, si era sonant, si era consonant, vam reforçar la síl·laba tònica amb tot aquest treball, que és un concepte que ells ja coneixien. En aquesta primera imatge era a nivell escrit, en el segon vam posar una cançó i per tant tot era treballar l'escolta activa perquè ho van haver de fer només a partir de l'oïda i a l'últim els vam posar la cançó d'Escriurem, no? Que per nosaltres era una època que bueno, tenia molt de significat, ells eren petitons però també se'n recorden de tota l'època Covid i llavors van haver de distingir si era metàfora, comparació, personificació, que va ser un treball que portava moltes sessions fetes. Clar, amb la comparació era molt fàcil, perquè els dèiem quan diu com, como o parece, allà aneu, que és una comparació, però una metàfora els dèiem que era una endevinalla, era una manera molt maca de dir una cosa, com per exemple no dèiem el sol, sinó dèiem una bola de foc, que és el cel. Llavors, havien no, d'imaginar, semblava com un joc d'aquest, d'endevinalles, de pensar què volies dir. I la personificació, que era una manera d'atribuir en un ésser inanimat una qualitat de persona, com per exemple, quan diem la vida em somriu, no, la vida primer que és un nom abstracte, llavors no pot somriure, però què vol dir, no? Quin significat és? Doncs que van bé les coses. Llavors aquí ells van entendre molt bé i ja ho veureu a continuació. Llavors aquí, un cop ells ja tenien les eines, els hi vam demanar per una part que elaboressin un poema perquè pels Jocs Florals i per l'altra banda, que ho vam fer posteriorment, aquesta composició visual, que també en veureu exemples a continuació. Llavors, portem un exemple de com va ser aquest procés d'elaboració de la poesia. En aquest cas va ser la poesia que vam presentar als Jocs Florals de Catalunya. Llavors, aquest grup va començar a pensar, primer de tot, què volia transmetre i de què volia parlar. Volia transmetre una idea com positiva, com alegre, sobre el cicle de l'aigua. Llavors van distribuir, no es llegeix bé, però al costat, cada estrofa té una mica com el missatge, què volia fer arribar aquella estrofa. En la segona imatge van pensar que sobre aquell missatge havien de posar diferents paraules i mirar que rimessin, sabent que, igual que nosaltres ens havien dit, almenys a mi quan era petita, que per ser poesia tot havia de rimar, que no calia. Ara ja n'havien après una mica més. I ara us llegiré el poema resultant d'aquest grup. Es diu La vida d'una gota solitària. El mar és immens i mai s'acaba, m'emplena la ment i tota la cara. Pujo al cel com una heroïna amb superpoders i valentia. El cuto fluix m'ho passo bé i amb altres gotes jo gaudiré. El núvol explota i cau una gota, després cauen totes i es posen nervioses. Ara tot torna a començar i jo, el cicle de l'aigua, podré reiniciar. I aquest poema, si ens hi fixem una mica, ens explica tot el procés del cicle de l'aigua. Ara pel que fa, no, la poesia visual, que era el que bueno, els hi va agradar molt, ho vam treballar a partir de reptes. El primer repte és a partir del seu nom, havien de modificar alguna lletra de manera que ens fessin arribar com eren o coses que els hi agradaven. Un cas, per exemple, doncs a la Júlia, el primer, li agrada la pluja, li agrada l'aigua, li agraden les plantes, li agrada escriure i li agraden els animals, concretament les papallones. I així els altres, aquest era el primer repte. Els vam dir que podien canviar mínim tres lletres, però tots els van voler canviar totes. Llavors, el següent repte, aquí havíem de trobar a la imatge el nom d'aquell dibuix. Per exemple, el més fàcil és, per exemple, l'arbre, que veiem la forma de les fulles, que si anem girant el cap veiem una A, una R. Llavors, la pizza, també, veiem el formatge,
concau que surt la paraula pizza, el del mig és un coet que entre els propulsors i la, no, aquí la finestra on surt el cap de l'astronauta i els planetes, veiem coet, i l'altre diu finestra, ho hem trobat, però cal mirar i anar girant el cap molt bé, però era el repte que tenien. I finalment l'últim, que és el repte 3, ells amb el cos havien de transmetre una idea. En la primera imatge volen representar un somni, clar, aquí va haver molta feina de pensar els materials, de com s'organitzarien, de què volien representar i que allò pogués arribar. I llavors en el segon és la importància del reciclatge. Tot just ara ho estem fent, teòricament farem una exposició, no sabem a on, no sabem encara què, perquè estan fent l'avaluació, l'autoavaluació, la coavaluació, els companys diuen si aquest missatge ha arribat, si s'ha entès, si és el mateix que els autors volien representar, i estem encara aquí. I llavors, el que heu vist, hem aconseguit la poesia, que hem sigut finalistes a l'Empordà, amb aquesta poesia que us he llegit, que estem molt contents i contentes, i llavors aquesta exposició que està en procés. I la situació no acaba aquí, o sigui, ella com a situació, no? Si féssim servir, no sé si heu vist a dalt, que posava activitats de desenvolupament, són les fases de la situació d'aprenentatge, però llavors, quan la dones com per acabada, penses que allò ha de tenir una transferència en altres aprenentatges, i aquí ve les activitats de transferència, que és tot allò que tu saps, surts de la situació d'aprenentatge, però ets capaç d'aplicar-ho en un altre context. Llavors ho hem seguit i han realitzat descripcions de paisatges a català i d'un familiar, un autorretrat a castellà, i els hi hem demanat que hi hagués aquestes metàfores, personificacions, i realment, bueno, ara us en llegiré una, es nota que el text està molt enriquit i que ho han sabut aplicar molt bé. Aquí veieu tres exemples, però com que no es pot apreciar, us en llegiré un. Us llegiré el del mig, que es diu El camí de la calma, que és d'un paisatge de tardor. Em trobo en un bonic paisatge de plana, un matí ben clar, de principi de tardor. En el centre podem apreciar un camí que s'allunya fins a desaparèixer. Als costats del camí es poden observar unes fulles marrons seques que esperen que algun nen o nena vingui a trepitjar-les. Al costat de la catifa de fulles hi ha uns arbustos que ofeguen els arbres. Els arbustos són verds com la menta fresca, amb petites fulles verdes que atrapen l'aigua. Hi ha uns arbres que són molt alts, com un gegant, i que tapen el cel. El cel, d'un color de foc, enlluerna tot el bosc. Aquest paisatge em transmet molta calma i és un lloc ideal per fer un pícnic. Per tant, aquí veieu, han sigut capaços, en aquest cas aquesta nena, de tot allò que havíem treballat, incloure-ho a la descripció. I per últim, que també està en procés, per això no ho veieu a net, a la descripció de persones autorretrat, alguns exemples, aquest sí que es pot llegir: mi carácter es muy tranquilo, pero cuando me enfado me sale el volcán de dentro. És una manera, no, d'expressar que està aquesta ràbia. I ells haguessin posat ràbia si no haguéssim treballat tot això prèviament. L'altre exemple diu: viste con una camisa marrón, unos pantalones grises y unos zapatos un poco viejos. Parece un personaje del oeste, solo le falta el sombrero. L'altre: tengo el pelo largo y cuando lo llevo suelto es un nido de pájaros. Y la última: tengo el pelo parecido al sol y los ojos como la tierra. Si ves a alguien con una línea en la nariz, no dudes, soy yo, es mi marca de nacimiento, es lo que me hace especial. I fins aquí la situació i la seva repercussió en el dia a dia a l'aula i els aprenentatges dels nens i nenes de quart de primària de les Mèlies. Moltes gràcies. Bé, no sé si teniu alguna pregunta per l'Irene o per mi, de les situacions d'aprenentatge en general o del que han estat fent a l'aula. Estàveu a cas del tema de situacions d'aprenentatge? Hi ha molt de boom al darrere de tot això. Suposo que la gent que esteu directament amb el món educatiu sí, 100%, la resta no ho sé. Però bueno, en tot cas, si no n'havíeu sentit a parlar, a partir d'ara segur que en sentireu a parlar. Doncs si no hi ha més dubtes... El que realment importa és la pràctica, no?, que fem a l'escola. Llavors us hem preparat una petita presentació, però també aquí tenim una exposició de tots els contes i les dinàmiques que fem a l'aula.
Perfecte. Aquí hi ha una presentació de com treballem la pèrdua, el dol a l'escola Sol i Vent. Vale? Ja, com ha dit abans la Cristina, s'ha de treballar des dels petits, els grans i tota la comunitat educativa. No? Llavors és superimportant d'aquest tema abordar-lo una mica. Ella ha explicat una mica la part més teòrica, nosaltres poder serà més la part pràctica d'aquelles dinàmiques, d'aquelles activitats que fem a l'aula. Vale? L'Anna us explicarà més, domina força el tema i llavors és una experta i segur que us ho explicarà molt millor, que li passo la paraula. Vale, gràcies, bon dia a tothom. I res, nosaltres us explicarem una mica com ho fem. Val? Nosaltres el tema de la pèrdua i el dol intentem treballar el dia a dia a l'aula, és a dir, no fer la temàtica d'avui anem a parlar de la mort o avui treballem la pèrdua. No? I llavors comencem des de l'inici de curs amb tots els nens i les nenes. Llavors, segur que si vosaltres ara penseu, sobretot els que estem vinculats en el món de l'educació, no? Nens i nenes, famílies, en alguna pèrdua important que hàgiu tingut, si jo us faig la pregunta de i quan va passar això? La majoria pensem en sí, quan el meu petit feia I3 o quan jo era tutora del grup de 5è que ara està fent 4 d'ESO, no? Perquè és veritat que tots els que ens vinculem a l'educació acabem pensant en cursos acadèmics, no? Per la qual cosa ja ens adona com molta informació de l'important que és obrir i tancar bé el curs, no? Llavors nosaltres som fans de les obertures i els tancaments, val? Per treballar una mica tota aquesta pèrdua i dol. Llavors, a principi de curs els nens i les nenes, no? Ara ens ho, si vols posar el vídeo, de mentre jo ho vaig explicant, si voleu. Els nens i nenes quan arriben a l'aula es troben l'aula desmuntada, val? Llavors s'ho troben tot amb caixes, està allà entre mal posat i una mica provocat, no? Perquè volem que ells i elles es motiven per muntar-ho bé. No? Llavors, ells munten les seves aules, aviam si podem veure el vídeo, però imagineu-vos una aula desmuntada, per tant ja estalviem a les mestres tota aquella feinada, plastificar, penjar, tot allò que anem de bolit al setembre i que ara amb aquesta retallada de calendari ens ha fet tant de mal. Val? I d'aquesta manera aconseguim que els nens i nenes es facin l'espai d'on seu, no? Aquell espai on hi passaran tot el curs. A veure si podem veure el vídeo. Bueno, si no, jo segueixo i ja ho anirem veient, val? Per no perdre temps, que després no tindrem temps. Val, de la mateixa manera que obrim a principi de curs, a final de curs tanquem. Llavors, durant les últimes setmanes, els nens i les nenes són els encarregats de desmuntar les aules i ho tornen a empaquetar tot amb caixes. No? Doncs nosaltres treballem per espais, posen cada espai en una caixa, no? I aquestes caixes, simbòlicament, l'últim dia de curs les traslladem al que serà la nostra futura aula. No? Per tant, si jo estic a tercer, agafo la caixa i me l'emporto cap a quart. No? Res, una mica aquest és un petit vídeo molt curtet on veieu com es troben els espais el primer dia. No? Per exemple, en aquest cas és l'espai artístic. Està tot, ja ho veieu, per muntar, ben posadet, no? Amb les instruccions ben posades, una mica, per provocar això, no? A veure si em perdo, Val, aquest espai seria, per exemple, el de la biblioteca. Aquell curs en concret es muntaven uns nous prestatges, per tant, la feina que van tenir va ser muntar els prestatges i col·locar doncs, tots els llibres de la manera que a ells i elles els anés bé, perquè a vegades nosaltres ens ho sudim a col·locar-ho per col·leccions i ells ho volen col·locar per colors, no? O bé, no sé, aquestes coses que a vegades els adults ens anticipem a pensar el que voldran i obviem el pas de preguntar-los-hi, no? Val, llavors això és una mica com es troben les aules el primer dia quan arriben, no? Val, ja m'he perdut, Estàvem tancant. Vale? Val, mireu, doncs aquestes caixes són les que us dèiem, no? Doncs ells empaqueten aquestes caixes, no? I posem cap a tercer, nens i nena, perquè hi ha la caixa dels nens i les nenes, però també hi ha la caixa de la mestra, perquè totes les mestres tenim aquella cosa que allà a l'aula on tenim cada any ens ho emportem, no? I llavors agafem l'últim dia i traslladem les caixes, no? Això què ens permet? Tenim molts nens i nenes que quan s'acaba el curs i han de començar l'altre,
doncs el que deia la Cristina, no? O no volen, se senten insegurs, no? En el nostre cas, per exemple, els nens i nenes d'infantil quan passen a primer canvien d'edifici, els nens i nenes d'inicial quan passen a mitjà pugen al pis de dalt i a vegades el sol fet de pujar al pis de dalt, no? Ja és tot un respecte, doncs ja fem com aquest treball una mica al juny i serà el que es trobaran al setembre, per tant on van al setembre ja hi ha les seves coses, no? Una mica. Val, si vols avançar. Llavors ja ens ha dit molt bé la Cristina, tots els canvis d'etapa són importants, no? Llavors, evidentment, treballem la pèrdua i el dol durant tota l'escolarització, però a final de curs de sisè dediquem a fer un tancament molt important, no? Normalment acaben sent unes 3 o 4 sessions a final de curs, val, on duem diverses dinàmiques a terme. Normalment hi som la tutora o el tutor i jo en aquest cas, i una mica comencem això, no? De dir, val, durant la seva escolarització, no, aquí ho veiem, han perdut moltes coses, potser alguna persona, potser algun animal, no? Clar, molts van entrar potser amb el bolquer, amb el xumet, perquè venien de la llar d'infants, però és que resulta que ara potser marxen i les nenes ja els hi ha vingut la regla, no? O els nens i nenes ja han canviat la seva veu, per tant les pèrdues són infinites. Llavors aquí el que fem és anar una mica reflexionant sobre tot el que he perdut, però també el que he guanyat, perquè m'he fet gran, he après, he aconseguit noves amistats, he conegut persones meravelloses, no? En el pot de què he perdut, a vegades també hi poden haver mestres, no? Ho deia la Cristina. No som conscients, els docents, de la importància que tenim a la vida d'un infant, no? Tant positivament com negativament. Llavors, sorprèn molt quan fas aquest tancament que molt sovint, tant en un pot com a l'altre, i acaben havent noms de moltes mestres, no? Perquè la que ha estat positiva ha estat, buah, una passada, no? Però la que ha estat negativa també ha impactat molt, no? Clar, llavors també, no? Treballant amb el conte del buit, que us l'hem deixat aquí sobre, que bueno, segurament molts coneixeu, que és de l'Anna Llena, l'autora de Monstre de Colors, val? Que una mica el que ens parla el conte ja no és tant de la mort, sinó d'una mica totes les pèrdues i els buits que portem a dins. No? Doncs seguim reflexionant molt bé de tot el que hem perdut i els buits que ens queda després del pas a l'escola. No? Llavors, bueno, una mica aquí sortia. No? Alguns posen que han perdut la confiança, han perdut un ésser estimat, no? O han perdut doncs, jo que sé, amics de veritat, fins i tot algun. No? Estem a sisè, ja saben reflexionar una mica més bé. Hem tancat les aules, hem tancat el sisè, hem de tancar el claustre. Vale? Les que formeu part d'un claustre també ja sabeu com d'important és el claustre i com pot afectar positivament o negativament, no? El claustre. Llavors aquí doncs, també vam tancar el claustre, no? Amb una dinàmica. Aquest any estàvem treballant la Yayoi Kusama, els nens i nenes ens van crear una habitació i vam anar aquí. No? I una mica el que simbolitzàvem aquí és com havia estat el nostre curs. Si us fixeu en aquella d'allà dalt, en la que posa finish, ja veieu com va ser el seu curs. No? O, per exemple, aquesta d'aquí, quin recorregut més brutal que va fer aquella mestra. No? I és com una estona que dediquem també a tancar aquell curs, no? Perquè bueno, els que vivim les coses molt intensament ens passa això. No sé com anem de temps, si no ens apareu. Vale, llavors això, intentem treballar molt, integrar molt la mort i la pèrdua del dia a dia del treball en centre. Vale? Nosaltres treballem, com ens ha dit Antoni, en situacions d'aprenentatge també i sempre totes comencen amb una pregunta repte. Doncs què intentem? Que aquestes preguntes repte introdueixin l'amor, no? Ens parlin de l'amor i ens facin reflexionar. Aquí us n'hem penjat una perquè nosaltres tenim l'estenedor de la frase, per tallar tot el tema de la llengua i històries vàries, no? I aquí ens vam voler centrar en l'amor prematura, perquè donem tots per sentat que se'ns morirà l'avi quan serà gran, no? Que es morirà una persona que tingui una malaltia, però hi ha morts prematures, com ha dit la Cristina, que ens venen de sobte i no ens l'esperem, no? Doncs llavors aquí, en aquesta situació d'aprenentatge, relacionat amb la funció de nutrició, evidentment, no? Doncs vam introduir la mort prematura. No? Llavors això ja ens porta a parlar molt de la vida, la mort, i sobretot aquesta mort prematura, aquesta mort inesperada, no? Una mica. Clar, llavors, intentem que en els projectes, situacions d'aprenentatge, el que es treballa a l'aula, això, no? Com integrar molt la mort, però igual que parlem del naixement, no? I parlem de com ens reproduïm i com ens alimentem, bla, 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 no? Doncs també una mica com ens morim. No? Llavors, clar, us hem posat com aquesta imatge perquè aquí estem fent doncs, el mapa conceptual
no sé, de la, dels animals o no sé, ja no me'n recordo què, no? I doncs, clar, un conte, no? A més que el títol, El pato, la muerte i el tulipán, no? Perquè, uf, no, la paraula mort escrita, ui, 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 no? Doncs una mica intentem com això, no? Que no ens ha de fer por aquesta paraula. Llavors, aquí també, no? Aquest és, el tenen a cicle inicial i el tenen en el seu espai de descoberta on hi ha tot el tema dels animals, no? Llavors ens agrada molt perquè és com molt gràfic i molt potent, no? L'ocell mort, al final aquí ens està explicant aquest conte, doncs, bueno, ja us podeu imaginar, no? És un ocell que és mort, uns nens i nenes que se'l troben al pati i decideixen fer-li, no?, una mica de comiat, una mica d'enterrament, li inventen una cançó, però què passa? Un dia canta, el segon també, el tercer també, el quart també, però al cap d'un mes se'n cansen de cantar, no?, una mica, i ens parla d'aquest doncs, procés que deies tu, d'aquest temps indeterminat que no sabem quan durarà, no?, una mica. Vale, llavors aquest també ens agrada molt, que és una petita llavor, que és aquell acordió que tenim allà, no? Aquest per exemple ens va molt bé quan treballem tot el tema bueno, de les plantes, no? I anem a l'hort, perquè és un conte que tu el pots llegir de dues maneres, el pots llegir des de que plantes la llavor fins que reculls el fruit, no? O des de que reculls el fruit tot el que ha vingut anterior, no? Per tant, clar, ens va molt bé per treballar doncs, tot el tema d'interès per la lectura i gust per la lectura en els més petitons i sobretot tornar a integrar, no?, aquest tema i aquest parlar de la mort i de que s'acaba, no?, i tot això que m'ha fet pensar molt el vídeo del girassol, no?, una mica. Clar, llavors, aquest any vam tenir o la sort o la desgràcia, perquè, no?, una mica, clar, quan hi ha una mort hi ha una part de tristesa molt gran, no?, però has parlat molt de l'agraïment i de la part positiva, no?, llavors, al final nosaltres pensem que s'ha de treballar la pèrdua i el dol a l'escola perquè el dia que els nens i nenes, no?, en un futur més llarg o més curt es tropiquen en una situació on hagin d'afrontar aquesta pèrdua, puguin fer-hi front de la millor manera possible, no?, i no pugui ser vist d'una manera supertràgica, no?, una mica. Llavors, durant l'estiu es va morir l'avi Fernando. L'avi Fernando per l'escola era el tècnic de l'hort, era un avi de l'escola que venia gairebé cada dia a l'hort, no? Els nens i nenes l'estimaven amb bogeria, evidentment, perquè venia doncs, amb la seva furgoneta, carregat d'eines, anava al pati, a tot on un tros de menta, no? Ja us ho podeu imaginar. Un avi enamorat de l'hort i enamorat dels nens i les nenes. Doncs, el vincle que hi havia aquí era brutal, no? I clar, vam arribar al setembre i vam haver de comunicar que l'avi Fernando estava mort. I va ser una molt bona oportunitat, no?, per poder-ho treballar i poder aplicar tot aquest treball. Llavors aquí us hem posat unes imatges i el que vam fer va ser això, no?, fer-li un comiat, vam estar parlant amb els nens i les nenes, què pensaven que s'havia de fer. Evidentment ells van voler-li fer un dibuix i un escrit, val?, que us els hem portat aquí, us els hem recollit, val?, en aquest llibret, perquè això són paraules que surten seves, no? I al final el que deia la Cristina, o sigui, els infants són infants i a vegades els adults venim com molt contaminats i hi ha paraules precioses, no? Doncs ells van decidir fer-li, no?, aquest recull i llavors van tenir la idea de plantar un arbre a l'hort de l'escola, però no qualsevol arbre, no?, un arbre fruiter, perquè a l'Ai Fernando li encantava els arbres fruiters i a més un arbre fruiter doncs és fort, no?, i a més ens regala aquests fruits, no?, una mica com l'Ai Fernando. I llavors doncs, vam fer això, no?, festa de comunitat educativa on hi va haver la representació d'alumnat, mestres, personal PAS, famílies, no?, una mica. Bueno, no?, vam convidar la família de l'Ai Fernando i en aquesta imatge d'allà dalt a la dreta veiem com plantem, no?, doncs, l'arbre de l'Ai Fernando. I llavors doncs, bueno, va ser com una molt bona oportunitat, no?, per l'escola de tot aquest treball que anem fent com el dia a dia d'integrar-ho. Realment va ser allà on vam poder veure, no?, doncs que si es fa aquest bon treball de base no pots evitar la tristesa perquè evidentment hi és i la ràbia i totes les emocions que van associades, però sí que es va viure, no?, com aquesta cosa bonica, com aquest agraïment i com aquest regal de dir quina sort ha tingut l'Escola Solivent de tenir-te, no?, una mica. Vale, i llavors, ja per acabar, no sé si és l'última, però si no, no passa res, aquí a les cadires us heu trobat uns cors,
Val? Un dels contes que a nosaltres ens agrada molt treballar és el del meu avi Jo. Ara no l'explicarem perquè no tenim temps, val? Però el meu avi Jo és una nena que té una mare com la majoria, atrafegades, que arriben de la feina, han de fer el dinar, el sopar, corre, corre, es tanca l'ordinador, llavors ha de contestar trucades, no? Tot això. Però per sort té un avi que no va tan atrafegat i per tant li pot dedicar més temps. No? I amb aquest avi dediquen, decideixen fer un joc, no? I es juguen al joc d'amagar petons. Val? El llibre, els petons, estan simbolitzats en forma de cor, val? I una mica doncs, entre l'avi i la nena doncs, es van amagant petons. Un dia se'l troba sota el tovalló, un dia dins la carmanyola de l'escola, un dia sota el coixí, no? I van fent aquest joc. Evidentment us podeu imaginar com s'acaba el conte, val? I llavors hi ha un dia que clar, han de deixar de jugar perquè l'avi ja no hi és, no? Però llavors la nena decideix fer una caixa de petons i enviar-lo a on està l'avi, en aquest cas a l'hospital, no? Una mica. I llavors ens agrada molt fer aquest conte perquè quan l'expliquem els nens i nenes porten una caixa de casa, la decoren, bueno, no? Fan els cors, bla, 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 i estableixen una mica aquest joc ja no només amb els avis, sinó també doncs amb la gent que s'estima, no? Perquè a vegades tendim molt a parlar de la pèrdua, el dol i tot això, però ens oblidem que mentre ens tenim ens hem de gaudir, ens hem de viure. No? I una mica llavors juguem doncs, això, no? Amagar petons, i després les mestres a vegades també ho fem i arriben un dia al matí a l'aula i es troben doncs, els petons escampats doncs, mireu, sota l'ordinador o dins l'estuig, no? I anem fent una mica això. I llavors us hem posat aquí un grapat de curs perquè quan arribeu a casa, si us ve de gust, pugueu fer el joc d'amagar petons doncs, amb qui vosaltres vulgueu. No? I ja està, potser, aviam. Sí, no? Bueno, res, una mica així de pinzellada, aquí sí que us hem deixat alguns contes que nosaltres també treballem, que puguem fer una mica d'ullada, i ja està. Gràcies. Cinta. Bueno, soc la Cinta, la directora de la Llar d'Infants des de fa 26 anys i avui us presentarem també nosaltres, com ha dit en Toni i no sé qui més ho ha dit, l'Anna, que també treballem en situacions d'aprenentatge i a la Llar d'Infants, a part de tenir cura dels nens, també eduquem en tota la societat perdoneu, estic una mica nerviosa perquè nosaltres no ens havíem preparat res i ha estat una mica d'encerrona que la Meritxell ens ha dit si volíem sortir. Per tant, us explicaré què és el que fem el dia a dia a l'escola i a part us explicarem la situació d'aprenentatge que hem fet d'aquest conte, que és una adaptació del conte de Què fa gust la lluna. L'hem adaptat perquè els nostres petitons puguin entendre bé doncs, l'ajuda mútua entre tots, la cooperació, l'ajuda mútua, l'empatia, el petit ratolí, arriba a tastar la lluna. No sé si coneixeu el conte, però bueno, us explicarem una mica el resum. És un ratolí que un dia va voler saber de quin gust tenia la lluna, així que va decidir cridar als seus amics, la tortuga, la girafa, el lleó, la guineu, la zebra i el mico, i entre tots van poder arribar a la lluna. Un cop va arribar a la lluna, va agafar un bocí de lluna i els hi va deixar provar a tots els seus amics. Llavors, què va passar? Doncs que cadascú va tenir el gust, o sigui, la lluna tenia el gust del que més li agradava a cadascú. Llavors, això als nens els agrada molt i ja hem fet el conte en diferents versions, el tenim en format llibre, el tenim en format aquest així, que és el que expliquem les educadores, amb aquest format que els nens agafen el ratolí, pugen a sobre la tortuga, pugen, es desmunta el conte, perdoneu. I són els nens i les nenes, el tenim en un petit costat a l'aula, són els nens i les nenes el que van i ells mateixos se l'expliquen entre ells. Llavors tenim aquest allà a l'aula perquè així saben l'ordre dels animals. Però a vegades és indiferent i el posen diferent, però bueno, no passa res perquè és igual, al fi al cap, la fita és la mateixa, aconseguir un tros de lluna. Com hem dit, l'ordre no importa, eh? Llavors allà també tenim amb els encaixos, no sé si ho veieu, tenim els encaixos que també són apilables i tenim la lluna al final de tot, que no el portem aquí davant,
la Gemma us l'ensenya, doncs no el portem aquí davant, però els encaixos també el desmunten i el munten, i la lluna, darrere hi ha un velcro, que la lluna el que fan és anar pujant la lluna a mida que van pujant els encaixos. I llavors també tenim els animals, un animal de cada, que ho poden fer, el que passa que els animals una sobre l'altra no s'aguanten. Llavors això els hi costa més i això els hem d'ajudar nosaltres. La gent els està ensenyant. Tenim la girafa, el mico, la tortuga, tots. I tenim el turonet, que també. Ho tenim tot en caixes i en diferents representacions. O sigui, poden jugar amb la representació dels animals, amb els encaixos, amb aquest que nosaltres hem fet, i aquest també els hi deixem, tot i que aquest és el que nosaltres expliquem amb ells. Però també els hi deixem amb ells per poder manipular, que és la manera que ells, quan tenen la manipulació, ho vivencien, i és la manera que sí que tenen l'aprenentatge. Vale? I a part d'això, doncs, aquest és el projecte que forma part d'un projecte Contes, la situació d'aprenentatge la teniu aquí, també. Les educadores va sortir de que els nostres infants, justament jo i l'Anna estem juntes a la classe, i vàrem veure que teníem molta necessitat, els agrada molt que els expliquem contes. Llavors amb l'Anna sí que els tenim i els fem molt vivencials els contes, i llavors els va agradar molt i ens van demanar si podíem fer un conte que ells poguessin participar. Llavors bueno, van trobar que aquest conte els agradava molt i vàrem fer d'aquesta mena de manera. El valor que treballem, com us he dit abans, és l'empatia, el treballar junts, la cooperació, tot això des de ben petits, des de la llar volem donar i transmetre aquest valor, perquè creiem que és fonamental en la societat en què vivim. I llavors aquí hi ha les fotos de diferents infants, si llavors ho podeu anar a mirar, bueno, juguen en petit grup o bé ells tots sols, individuals. Aquí el racó, que és el que hem posat nosaltres a l'aula, perquè ells puguin anar-hi sempre que ho desitgin. Per tant, això és el que treballem ara. Ets molt petit. Sí. Sí, sí. Bueno, espero que ho hagi explicat una mica bé, que s'hagi entès, perquè no teníem res preparat, eh? Però bueno, ens semblava lleig no sortir, ja que ens ho han demanat, doncs hem dit, bueno, doncs fem-ho. Gràcies per escoltar-nos. Només faltaria estar dintre de la comunitat educativa, també. Sí, sí.